Estem al Palau de la Música, on ahir a la nit va tenir lloc un concert molt especial a la Sala Petita, un concert organitzat pels veïns de la zona, que amb aquest concert organitzat per ells i per un grup també de professionals i d'artistes, el que volien és recordar-nos a tots que l'hotel del Palau encara continua tirant endavant i que el senyor Millet encara hi és al carrer. Estem al carrer Sant Pere Més Alt, és aquí on hi ha el famós hotel que encara continua tirant endavant amb el projecte. Estic amb la Maria Mas, ella és portaveu de l'Associació de Veïns, un dels implicats en aquesta denúncia que s'està fent i que ahir a la nit es va fer en forma de concert per recordar-nos a tots que encara continuen les obres i que no s'ha parat aquest projecte i que el senyor Millet continua al carrer. Sí, a veure una cosa, la qüestió del projecte del Palau està vigent. Està vigent perquè en el ple municipal, em sembla que era, no sé si era en febrer o novembre del 2011, el ple municipal per unanimitat van tirar enrere el Pla General Metropolità que facilitava la construcció de l'hotel. I després el canvi de claus d'equipament educatiu a equipament hoteler i les permutes corresponents. El que passa que això no s'ha fet efectiu, o sigui, continua com estava abans i per tant nosaltres el que exigim ja és que això torni, o sigui, que el ple de l'Ajuntament es faci efectiu. Vull dir que estem, penso, en un país democràtic i per tant els acords s'han de complir. És unanimitat per part de tots els veïns de la zona. A veure, els veïns de la zona, suposo que hi deu haver algú amb interessos concrets que potser vol l'hotel, però que l'associació de veïns vam recollir 3.500 signatures al barri que estaven en contra d'aquest projecte d'aquest macrohotel que es venien aquí. Sobretot també perquè, a veure, hi havia un pàrquing de moltíssimes places, per tant ja veieu aquí la quantitat de turistes que ens invadeixen cada dia, imagineu-vos llavors a més un pàrquing de moltíssimes places i que canviava completament el pas, la viabilitat d'aquest carrer. Qui ha estat recolzant-vos, a banda de tots els veïns, en aquest projecte, per exemple, que comentàvem ahir a la nit que va haver-hi un concert a la Sala Petita del Palau per recordar i que el tema, que va ser molt d'actualitat als mitjans i que ara sembla que hagi quedat el tema ja aparcat? A veure, nosaltres hem volgut tornar a insistir en la situació que va quedar aquest edifici pel fet que els acords del ple no s'han complert i a més actualment estan modificant o revisant, diuen, el pla d'usos, que justament el pla d'usos el que feia era ja limitar completament la construcció d'hotels o la instal·lació d'hotels a tot Ciutat Vella, perquè realment està molt saturat. Clar, aquí hi ha un overbooking d'hotels que potser no era necessari un altre més, no? No solament és aquest, sinó que n'hi ha d'altres de projectats i per tant el pla d'usos restringia totalment ja la instal·lació de nous hotels a tot Ciutat Vella, no solament en aquesta zona de Sant Pere, Santa Caterina, el casc antic. Estem aquí al costat del Palau, edifici maquíssim, tots el coneixem, i aquí al costat, deixat una mica de la mà de Déu i pendent de rehabilitar-se i de que això agafi vida, hi ha aquest altre edifici que és el que se suposa que és el futur hotel del Palau. No és el futur hotel, vull dir, ja ens en cuidarem prou de que no sigui el futur hotel. Què voldríeu que hi hagués aquí en aquest edifici? Aquí coincidim amb els interessos de l'Orfeó Català, que això continuï sent amb la clau d'equipament educatiu i, per tant, el que pensem que seria bo és que s'hi fessin sales d'assaig per l'Orfeó Català, que realment tenen una sala d'assaig bastant trista, i després que fos potser una part d'escola de música, o sigui, un complement educatiu al barri, obert al barri, i això coincidim en els interessos de l'Orfeó Català. El que passa que actualment hi ha un enredo de propietat, perquè això el senyor Millet de seguit, ell ho va aconseguir perquè era ell, però ja per darrere s'havia venut a Olivia Hotels,
Per tant, suposo que hi ha un enredo per entremig amb els interessos d'aquesta empresa hotelera i el senyor Millet o el senyor Valderrama, que en el moment que ho va comprar en nom d'Olivia Hotels, resulta que ell era, no sé si vocal o estava, diguéssim, en la junta del patronat del Palau. Ara que parla del senyor Millet, una altra de les coses que reivindiquen els veïns és recordar-nos que encara continua al carrer, aquest senyor. A veure, el senyor Millet, el lladre Millet, un lladre confés, jo crec que està al carrer perquè les connexions que té amb grans prohoms de la ciutat penso que són importants i penso que si s'acaba la catifa potser sortirien més coses de les que ja han sortit. Per tant, nosaltres exigim ja un càstig exemplar per aquests dos personatges, Millet i Montull, i també tots els que hi ha darrere implicats en aquest afer de l'Hotel del Palau. Bueno, aquí queda aquesta reivindicació dels veïns, ens van enviar a la redacció de 25 Televisió aquesta reclamació, nosaltres ens hem fet ressò perquè ho sàpiga tota Barcelona, que vostès encara continuen lluitant perquè aquest edifici no es converteixi en un hotel més de la ciutat i que pugui ser també part dels veïns i utilitzat per també qüestions diferents del Palau de la Música. Moltíssimes gràcies, Maria. A vosaltres.